La veritat és que el pleno has començat per l'ausència del consellero companyer José Lorente, que falta son pare. Entonces, el pleno ha tingut que anul·lar, deixar sobre la taula 4 punts que creiem en Junta de Portaveus que era molt interessant que estiguera ahí present, per tant, el pleno ha disminuït els punts. Els punts que s'han quedat pràcticament quasi que tots eren declaracions institucionals i l'únic contenciós que ha hagut és el tema del polígon industrial, on avui han tingut la presència de moltíssima gent del polígono, veïns que estan enfadats per la gestió després de 12 anys de l'Ajuntament de l'Aliana. El Partit Ciudadanos s'ha posicionat considerant els informes que ens han donat els afectats, a favor, lògicament, de que no es comença la liquidació, perquè creiem que la liquidació es comença molt mal peu. No s'ha tingut en consideració ninguna de les al·legacions de la gent del polígono. Jo no estic en contra, o els ciutadans no estan en contra, de que es comenci la liquidació. El que no ens agrada és ni miqueta és que es comença ja en contra dels veïns, de forma que després tindrem que reclamar. Baix el nostre punt de vista, se tenia que haver treballat més el consenso, se tenia que haver vist tot el que diuen els afectats i haver començat una liquidació, sí, no ara, fa molts anys, però en un altre plano, no en el plano actual. I per això hem votat que no. Aquest ha sigut el punt més interessant, per lo de més, pràcticament tots han sigut declaracions que poc o res tenen que veure en l'Aliana. Moltes gràcies. Bé, aquest ple ha sigut llarg i intens de tot. Les propostes que veníem des de l'equip de govern estem contents perquè hem aconseguit instar a la Generalitat, ara que està en procés de licitació, per a que la línia 145 del bus tinga un bodeu, una millor freqüència de pas, que unisquen també tots els pobles de la comarca entre si i que unisquen també amb les línies de metro sempre per millorar el transport de l'àrea metropolitana de València i per suposat que tots els viatges acaben a l'Hospital Comarcal de Llíria perquè és una eina per a donar-nos accessibilitat als llocs de tota la comarca. És una de les propostes que teníem nosaltres dins del programa i esperem que la Generalitat replegui aquesta petició que s'està presentant en tots els pobles i estem contentes perquè s'ha aprovat per unanimitat. En quant a l'altre, l'homenatge a les víctimes del nazisme pensem que és més que merescut. Tenim un veí en l'Aliana que ahir va ser víctima, mai ha sigut reconegut, doncs estem contentes. De la resta, bé, un ple llarg, complicat, perquè sabem que les coses en el polígon són molt llargues, s'han dilatat molt en el temps, amb una quebra de l'agent urbanitzador que entenem que ha sigut molta complicació per als veïns, per als propietaris afectats. Ningú li tornarà els anys de patiment i l'incertesa i esperem que amb aquesta audiència puguem fer les al·legacions, que siguin contestades i que a la major brevetat, per favor, tinguem el polígon acabat, que doni un servei a tota la ciutadania i que les persones afectades tinguin una solució el millor per a aquestes persones que pensem que són els primers afectats i hem d'estar al seu costat. Bueno, desde el Partido Popular hemos tratado el asunto del polígono industrial, que nos parece un asunto capital para los vecinos de nuestro pueblo, ya que lleva parado más de una década, no tiene visos de mejorar y el ayuntamiento nada más se pone de acuerdo con el agente urbanizador, tanto en esto como en el sub 10 de las VPOs, siempre defiende al agente urbanizador en detrimento de los vecinos de la Aliana. Desde el Partido Popular no entendemos cómo puede ser eso así, ya que queremos más transparencia, que no solo los llamen para abonar cuotas, que es lo único que pasa, y que los defiendan, porque el polígono industrial tiene que estar en marcha de inmediato, tienen que no aprobarse las retrasaciones que quiere el Partida del Canal, que es la empresa que además está quebrada, y el ayuntamiento tiene que ponerse de parte de los vecinos, tiene que ayudar a que este polígono salga adelante. Lleva muchos años parado y nadie entiende cómo puede ser que continúen año tras año dándole la razón al agente urbanizador, una empresa que ha dejado tirado a todo el polígono industrial. Necesitamos el polígono, necesitamos terminarlo y necesitamos sobre todo empleo en nuestro pueblo. Sí, bueno, valorar positivament el plenari, com sempre. Jo crec que jo he de destacar la moció que hem presentat l'equip de govern contra el nazisme, no? Perquè hi ha que recordar que tinguem un veí del nostre poble, el Juan Coy Valero,
que pegà a fugir de la Guerra Civil i que en França l'agafaren i va morir en Mauthausen, no? I per tant jo crec que és digne de que el nostre poble reconeixca a este veí que desgraciadament va faltar víctima de la violència alemana. Per altra banda, hem tractat el tema del polígon, que és un tema complicat, molt sensible. Jo entenc que els propietaris, és evident, això ha durat molt de temps, però vull que entenguen també que l'Ajuntament no té la culpa de tot. És a dir, si així hi havia un urbanitzador i se declara en concurs d'acreedors, és l'Ajuntament. Sí que vull dir que des que aquest equip de govern, aquest nou equip de govern, hem treballat i estem treballant a marxes forçades i que jo crec que veig la llum ja al final l'anem a veure, perquè avui hem aprovat l'inici de la liquidació on tots els veïns propietaris del polígon ens van a poder fer les seues al·legacions i on al final el problema si existeix en la retassació segur que trobarem una solució i lamentar moltíssim la posició del Partit Popular, que veig que és una posició que a mi me defrauda molt perquè és una posició que l'únic que volen és rebentar el poble. Jo ho sent molt dir-ho així, però al final, si resulta que els propietaris del polígon estan a favor, com podeu votar en contra de que aprovem l'inici de la liquidació? No ho puc entendre, sols ho entenc des d'una única estratègia política que l'únic que vol fer és mal a l'equip de govern, però bueno, és el que n'hi ha.